Continuem així en el Teatre Romà de Cartagena perquè és un espai on van començar les excavacions arqueològiques a partir de 1991. El que anem a veure ara data de quan es va obrir, quan es va inaugurar este teatre en l'any 2007. Vol dir que tant l'edifici, el museu de Rafael Moneo, com tota la restauració i reconstrucció que anem a veure ara data de l'any 2007 exactament. És un teatre romà que havia passat completament desapercebut al llarg de la història des de quan va ser concebit com a teatre romà, després mercat, després va construir un veïnat, es van construir cases, fins i tot va ser un castell en època musulmana i efectivament en els mapes que n'hi ha en el segle XIX o en el segle XX no n'hi havia ninguna informació de que així hi havia un teatre romà. Algo diferent passa en l'amfiteatre, en l'altre costat, en l'altra ladera. Sí que és veritat que n'hi havia documentació extensa, de fet va ser adaptat com a plaça de bous, eixe amfiteatre. Però nosaltres ja anem a veure en el següent vídeo eixe teatre romà de Cartagena.